Televisió Espanyola, una televisió pública que aposta pels continguts de qualitat, per les sèries, per les pel·lícules, i tot això sense publicitat. Una televisió que ens agrada més, com han vist en les seves respostes, però quina és l'altra cara? Què és el que s'amaga darrere? Molt bona nit, Pilar López, vicepresidenta del Comitè General d'Intercentres de la Corporació Ràdio Televisió Espanyola. Molt bona nit, Pilar. Hola, molt bona nit. De bones a primeres, a tothom ens agrada una televisió pública i que no hi hagi publicitat. Estem encantats i, de fet, les audiències ho demostren. Tot i així, què significa que Televisió Espanyola ara no tingui publicitat? Perquè, de fet, també es denota les respostes. Doncs no sé, potser ho treuen dels nostres impostos. La gent no sap ben bé d'on trauran els ingressos per continuar fent aquesta televisió pública de qualitat. Doncs aquesta mateixa pregunta és la que els fem els treballadors de Ràdio Televisió Espanyola, perquè gairebé la meitat del pressupost està garantit per l'Estat, però tenim una part molt important que, segons la nova llei de finançació, depèn dels ingressos de les cadenes privades i de les operadores de telecomunicació. Però aquesta partida està ara mateix paralitzada en Brussel·les perquè s'està qüestionant la seva legalitat, amb la qual cosa ara ens trobem que no sabem si acabarem l'any, si tindrem pressupost per tot el funcionament dels programes que tenim. Però clar, Pilar, com s'entén que Televisió Espanyola comenci l'any i digui no més publicitat? Tota la gent encantada, una bona fotografia, no?, de precampanya, poder, però que no estigui resolt realment els ingressos, no? Perquè si hi ha un 50% paralitzat, fins quan estarà paralitzat? I si finalment Brussel·les dona suport, aprova o es posa de la banda de les empreses i de les televisions privades, què passarà? Doncs això és el que nosaltres tenim els dubtes, i això és el que demanem, i això és el que denunciem, que aquesta nova llei de finançació no és una garantia de poder fer una televisió pública, com tu deies al començament, no? Una televisió pública de qualitat, perquè la informació és un servei públic essencial que està recollit per llei, no? Doncs és que ara mateix per això ens estem mobilitzant, perquè no tenim garantit aquesta finançació, perquè no sabem què pot passar, perquè hi ha hagut una pressió per part de les cadenes privades que primer lluitaven perquè Televisió Espanyola no donés publicitat, i ara se'n troben que no tenim publicitat i, a més, som líders d'audiència. I ara què és el que estan dient? Avui mateix és el que estan dient, no? No només volen la nostra publicitat, que ja no la tenim, sinó volen la nostra audiència, perquè avui mateix han fet declaracions que Televisió Espanyola no pot fer una televisió comercial sense publicitat. No podem fer-los la competència. Però això què passarà? Això és una situació excepcional la que estem vivint, perquè si no tenim diners no podrem fer programes ni sèries com ara. Clar, perquè de moment estem veient que realment no hi ha hagut canvis a Televisió Espanyola en quant a programació. Nosaltres, com a telespectador, ho hem vist tot igual, però clar, això, els diners s'acaben, no? O sigui, que és un període de 6 mesos, quan veurem el caos realment en la programació? Perquè no hi ha ingressos. A l'abril hauríem de rebre ja una part d'aquesta partida que depenia de les operadores de telecomunicació i dels ingressos de les privades, que també és una finançació injusta. Per què? Per què ens han de finançar a nosaltres? És que no té sentit. Jo crec que això ha estat una llei mal pensada, mal planificada, no ho sabem. No sabem si hi ha amb idea o no idea, però jo crec que el que han fet és un copiar i pegar de la llei francesa, de la llei de Sarkozy, i això és el que passa. Quan no te prepares bé les coses, et pots trobar amb aquest problema. També ens diuen que teníem un pressupost tancat i ara ens diuen que no, que tenim menys diners perquè hem de pagar l'IVA. És que això no s'ho havien plantejat tota la gent. Improvisació? O sigui, improvisació o que ja era una estratègia pensada, que és el que nosaltres denunciem, pensada per reduir el personal de Ràdio Televisió Espanyola. El dimecres, de fet, veu protagonitzar unes aturades parcials per reivindicar més producció pròpia i, sobretot, perquè, per començar, vosaltres ja heu vist com us han reduït l'horari de l'informatiu, de la durada d'emissió, i no només això, sinó que ara la situació als estudis de Televisió Espanyola és que tenen platós, 6 platós,
que estan inutilitzats. Teniu controls no us acabats de fer, que això valen un dineral, perquè aquelles persones que no ho sàpiguen, una unitat mòbil valen molts diners. De quants diners estem parlant, aproximadament? Perquè es facin una idea. Molts, no? Ni idea. Ni idea. De molts milions. Molts de molts milions d'euros, clar. Ha estat una inversió feta inútil. No? Sí, és això. Quina és la situació? O sigui, si nosaltres anem ara a Sant Cugat, el que tu dius, veurem gairebé tots els platos, els 6 platos que en tenim, aturats. Aleshores, quan tu veus els platos aturats, les unitats mòbils, a Prado del Rei, a Madrid o aquí, que estan aturades, i veus com s'està contractant a productores externes, et preguntes per què, és això, o sigui, què és el que està passant. Perquè és un problema també de gestió. Hi ha una intenció d'externalitzar-ho tot, però i la gent que treballem allà, que són professionals, clar, amb molts anys de treball... Què fa la gent, llavors? Perquè si tot s'està contractant per productores, tenim a gent a Televisió Espanyola paralitzada sense fer res? No és que estiguin parades sense fer res, però sí, per exemple, programes propis de la casa... No tenen pressupost, per exemple, a vegades per anar a cobrir una notícia. O no tenen pressupost per fer rodatges. Hem hagut d'aturar molts rodatges perquè no hi havia pressupost. A començaments d'aquest any estaven tots els programes sense poder anar a rodar perquè no tenien pressupost. I aleshores et trobes amb la incongruència de que t'arriba una cinta d'una productora amb un programa fet. Aleshores no entens com hi ha diners per certes coses i per la producció pròpia dels treballadors de Ràdio i Televisió Espanyola. Tots són... hi ha retalls per totes bandes. Però per què? Val més un tècnic de Televisió Espanyola que un tècnic de Mediapro? Aquest és un problema de com es porta la comptabilitat en Ràdio i Televisió Espanyola. Sí, val més, vol dir costa més, no de valor sinó de diners. Sí. L'excusa que diuen és que nosaltres som més cars i per això han d'externalitzar. Però és que aleshores ens estan aplicant... Per exemple, és difícil d'entendre, no? Quan arriba la nova corporació al 2007, ens comencen a aplicar unes tasses per hora, per treballador. Ara, al 2009, aquestes tasses que apliquen per cada treballador, doncs es duplica el preu. Es duplica el preu quan els sous que s'estan pagant, els que s'han incorporat ara en les noves oposicions, són sous mileuristes, i a més, quan a més... no s'està pagant altres conceptes que abans existien. Vull dir, s'estan aplicant unes tasses que a nosaltres, a la resta de productores, no se'ns apliquen. És una mica complicat d'entendre, però, per exemple, en el 2007, un redactor costava per hora, segons el càlcul que es feia, d'uns 40 euros o 42 euros. Dos anys més tard, pugen gairebé a 70 euros, quan nosaltres, fins i tot, que la gent sàpiga que no vam tenir ni pujada salarial al 2009, els nostres sous no han tingut pujada salarial. Com és que han duplicat aquests sous? Pues, aleshores, aquí entren que han contractat amb la nova direcció, han contractat més de 100 directius externs, quan tenim professionals de molts anys de vàlua, amb molts estudis, amb doctorats, amb màsters fora, és que no hi ha gent capacitada de Televisió Espanyola per dirigir un programa?